pendents. Estarem pendents, segur que serà un bon partit i una bona transmissió, sobretot perquè avui estrenem un dels nostres convidats, que em fa molta il·lusió que avui sigui amb nosaltres. Edu Mutante, què tal? Bona nit. Molt bona nit. Espectacular, això. Benvinguts. No m'ha benvingut tu, faltaria més. No, home, perquè si arribo a venir aquí i no esteu... ¿Esto qué es? Que me voy a mi casa, no? Gràcies per venir. Faltaria més, un dels grans del nostre país pel que fa a monòlegs, a humor, a imitacions, però el tenim a tot arreu. Tu estàs a la sopa. Sí. Però millor que estigues a la sopa. Per sort no paro de treballar i és bona senyal. Sobretot per la persona que em lloga al pis on estic vivint. Sí, és molt important, eh? Sí. Però si no, després te viene y te dice, una mica com la Cañizares, ¿no? La noia aquella. Sí. Oye, ¿qué pasa aquí? ¿no? Bueno, la diferència és que jo he vist sol... Bueno, entonces es más difícil que te Nadie caiga. fer fora. Ningú li escalfa els tàpers. Exacte. Not positiu, per tant, no jugaran Gerson Rodríguez, que va jugar l'altre dia, el nostre estimat amic Ruslan Nesheret. Oh! Bueno, evidentment tampoc podia jugar perquè està buixant a la porteria, però no jugarà. Quin tio. Després, al descans, recordeu-me que mirem els Instagrams. Sí, jo ho tinc ja preparat per si vols. És tan gran, és tan gran. L'altre dia, quan el vam mirar la primera vegada, tenia uns 2.600-2.700. A cada parada, 10 followers guanyava el tio. Un Atenció, espectacle. perquè ara Sí? té 16.100 Què? seguidors. Com que 16.000? 16.000. Però 14.000 followers de la nada? Exacte, bueno, de la nada no. Per cert, gràcies a nosaltres. Perdona que et digui, té penjada la foto que li fa la falta de Messi. Sí, home. Penjada a Instagram, després la posarem. Aquesta la penjarà. No, ja ha penjat unes quantes. Que cabrón, es va per la foto, literalment es va fer per la foto. La mare que el va matricular. Doncs escolta, fantàstic. Són els precedents d'aquest partit. Bé, doncs tenim diversos precedents entre aquests dos conjunts. El més proper al temps és el de l'altre dia, el dia 4 de novembre. Però abans, el més proper al temps és el de 2009-2010, també a la fase de grups de la Champions. El Barça va guanyar tots dos enfrontaments, a l'anada 1-2 a Kiev, amb gols de Xavi i Messi. Aquí avui trobarem a faltar. Bueno, Xavi ja el trobem a faltar, però Messi avui també el tornarem a faltar, segurament. I després la tornada van guanyar 2-0 al Camp Nou, amb gols de Messi també i de Pedro. Després, què? És que Pedro, No Pedri, Pedro. Si segueixes dient noms, ploraré. No, home, no. Ploraré. És que estem veient imatges de l'escalfament i la meitat ni els conec. Tu imagina't ara que diu, juga a Nadal, Messi, Villa i Pedro. Soc el convidat de la transmissió del Barça i no conec a la meitat. No, ja ens agrada, És el tio. Sí, clar, home, què hem de fer? L'alineació que presenta el Dinamo, Totalment diferent a la de l'altre dia. Sí, no ens serveix, tot el que vam aprendre l'altre dia no ens serveix. Efectivament, borreu, tot fora. Vamos allá. Tot teu. A veure, tenim a Buixan, Ketziora, Zabarni, Mikolenko, Karabaev, Shepelev, Harmash, Shaparenko, Buyalski, Depena i Verbic. Molt bé. Un cop vaig anar a un restaurant i em van llegir la carta. Mira, més o menys. Sí. Més o menys. Mira, em posaràs de primer Un Verbic. un Buixan. Y ahora para llevar. Sí. Porque si no, no. No, ja. Ahora sí, Però no. el 30%. Clar, ara està fotut el tema. Porto, bueno, fico als entrenadors, fico als jugadors, les ensenyo com tenen que jugar, les monto els entrenos i estic allà tot el dia, com 10 hores o 12 tots els dies, doncs veient què fan. No, això és la meva feina. I bueno, la veritat és que un plaer, perquè el jugador ucranià és un jugador molt obedient, molt ben dotat, i necessitat amb gana, amb fam de voler ser professional i bueno, per mi ha sigut és molt bona experiència estar aquí. És segurament el que més t'ha sorprès del canvi de la Lliga espanyola a la Lliga ucraniana? Sí, bueno, jo he estat bastant fora també, Després de la Lliga Espanyola, fa com 11 anys, vaig a posar a Bulgària amb el Risto Stoikov, després vaig marxar amb el Laudrup a Qatar, amb Javier Clemente a la selecció de Líbia, a Nicaragua també va estar a la selecció amb Enrique Llena, bueno, inclús a Japó amb el Snyder, o sigui que he vist bastant món. Però el jugador ucranià és un molt bon jugador, molt bon jugador. A mi m'agrada molt treballar amb ells, sí. I jo estava acostumat a la Lliga Espanyola, que els jugadors són una mica de dioses, no? Al final semblava que fossis els seus criat, no? Més que el seu entrenador, no? I aquí no, aquí l'entrenador té un estatus molt important per ells. I són molt obedients. I això ha sigut un canvi agradable per mi.
molt millor, molt millor. Al final també aquest concepte de disciplina que en segons quines cultures varia molt, no? Per exemple, la cultura asiàtica, que és molt obedient no només en l'esport, sinó també a la resta de la societat, en països més occidentals doncs costa més que es vegi aquesta situació i òbviament el món del futbol no n'és excepció. Al final... Intenta Pedri dintre de l'àrea, Braithwaite la deixa passar per des la remata! Gol! Gol, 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 gol! I gol del Barça, marca Serginho Dest, espectacular la prolongació, arriba el nou fitxatge del Barça i diu, home, si me la trobo aquí, l'hauré de fotre dins, per fi, han hagut de caldre 52 minuts perquè el Barça s'avanci al marcador en aquest difícil camp de Kíev. Marca el Barça, marca Serginho Dest, que buena, nene! Barça 1, Dinamo de Kíev 0, boníssim aquest gol, que bé Braithwaite, molt atent també aquí, el davanter centre del Barça. Sí, li ha tret, li ha tret el gol. Li ha tret del gol. Però bueno... Li ha tret, pobret, però el primer gol de Serginho Dest aquesta temporada en Champions i en Lliga. Molt bé, Braithwaite. Una gran dada, No. Home, a veure, igual hauria marcat un altre, no se sap. I també primera assistència de Braithwaite Mira, aquesta temporada. va, Braithwaite. Línia cap a Jordi Alba dintre de l'àrea, la rep al Principito, la rematada, gol. Abans ho Callen boques. I gol del Principito. Marca el francès quan més se'l qüestiona, ajudant-se dels seus companys, l'abracen tots sense excepció per posar el 0-4 al marcador. Marca el francès, marca Griezmann, Dinamo de Kíev 0, Barça 4, Maria. Primer gol d'Antoine Griezmann a la Champions, tercera temporada, i el que dèiem, abans li critiquem, doncs abans ha sortit a fer aquest gol. Con patatas, A menjar, espera't, Espera que te lo corto y te lo doy. Una mica... Aquest, de veritat que la cagada està... Ja no, estàs bé, estàs millor? Sí, estoy bien con ganas de demostrar lo que soy. Qué bien. Me sale un poco francés, pero... Bueno, si quieres hacemos una cena de picoteo. Me sale el de Tom Cruise de la Isla de las Tentaciones. ¡Ostras, la mala del Taro! Y yo le dije a Sandra, tengo sentimientos para ti. Pero Melissa, yo te quiero. Pero Melissa, yo te quiero. María, Tom también. Cruise, eres un desgraciat. ¿Quieres subir a mi casa a ver el parquet? No, està el tema... Bueno, ja en parlarem després de la isla perquè és un tema que encara està donant cua, perquè em sembla que han fet Està un a la remix. Casa Fuerte 2 i l'altre dia també va fer una de bona. També? Sí. Jo és que això ja no ho veig, la Casa Forta, Forte ja me bueno. niego. La La Caixa Isla sí, la Caixa Forta no la veig. La illa de les tentacions, no? La illa sí. La Illa de les Tentacions. Molaria perquè... Podríem fer un Esperit Wembley... No, millor encara. Com seria la illa de les tentacions, a versió catalana? L'altre dia ho vaig pensar i vaig dir, ostres, Aquí portem. molaria molt. Tu imagina't, la No, Maria... aquí no. La Maria de Tentadora. De Tentadora. Hola, sisplau, jo ho veig, Llavors portaries, és que no sé, clar, qui està? Tota la gent... Que, clar, no tenim jovent. De Merlí, no? Portaríem la gent de Merlí? Un d'aquests. Portaríem... Aquest, el Miqui Núñez, no? El Miqui Núñez... La Su molaria, també. El Basté. A veure, el Basté? Que ho presentés el Basté. De Tentador. No, de Tentador, el Basté de presentador. No, de presentador. Tenim més imatges per tu. Efectivament, podríem estar allà desplaçats... Tenim més imatges per tu. Atenció amb el que està dient la temptadora. Clar, És espectacular.